Bones famílies! Avui des de Personal Chef us presentarem una altra recepta del recull de receptes americanes. És una recepta molt maca, són unes albergínies amb salsa. És una recepta molt maca que ens donarà molt de joc. Farem un parell de variacions de la recepta original, però és una recepta molt divertida, molt maca i molt dinàmica. Anem-hi! Per fer aquestes albergínies dels americanos necessitem 2 albergínies, 3 tomàquets canaris, una mica de cherry per donar una mica de contrast, una mica de julivert, uns brins de safrà, una mica de pinyons, 2 grans d'all, una mica de llimona, sal, oli, pebre i una mica d'aigua. I res més. Anem-hi! Primer pas, obrim l'albergínia per la meitat i fem uns tallets perquè ens entri el calor i la refreguem amb una mica de llimona. Ara caurem l'albergínia d'una manera molt particular. La recepta original es partia l'albergínia, es fregia, però clar, l'albergínia té un problema. Fa l'efecte esponja, diguem. Quan la fregeixes absorbeix tot l'oli i després arriba un punt que te'l deixa anar. Avui en dia tots fugim una miqueta dels greixos. Segur que no hi havia ningú americano que li fessin un control de colesterol i triglicèrids. Però avui en dia tots intentem anar cap a rebaixar greixos, més saludable, per tant, li farem un petit canvi. Per coure l'albergínia d'una manera sana i divertida, tirarem una miqueta d'aigua. Res, mig dit, Posarem l'albergínia i tapem. Què aconseguim? Que quan comenci a bullir se'ns vagi fent el vapor i no hàgim de ni cremar-la massa ni de sofregir-la massa. Següent pas. Tallem els tomàquets canaris a daus i els cherries a quarts i els preparem per quan tinguem l'albergínia anar a fer la salsa de tomàquet. Perquè veieu, ja ho tenim tot picadet, els cherries a quarts, i amb això anirem a la paella quan tinguem l'albergínia a punt. Per fer la salsa de safrà i pinyons és molt senzill. Amb un got de triturador posem els pinyons, posem el safrà, posem una mica de sal, una mica de pebre, un punt d'aigua perquè ens agafi i ho triturem. Perquè veieu, ja se'ns ha evaporat l'aigua, se'ns ha començat a estovar una miqueta l'albergínia, posem una miqueta d'oli, baixem el foc. Una miqueta, només un puntet per marcar l'albergínia per l'altre costat. I després la reservarem. Mentre acabem de marcar l'albergínia, perquè veieu, hem triturat els pinyons. Ens queda una crema suau, molt lleugera, amb un punt de safrà molt maca. Següent pas. Un cop tenim l'albergínia marcada, la traiem, la reservem i tirem els tomàquets picats amb 2 dents enxafats i una mica d'herbes, una mica de jureu, una mica de julivert, una mica d'orenga. I sofregim, fem una petita salsa de tomàquet. Següent pas, hem posat una base d'aquest sofregit de tomàquets. Ara posem una miqueta per sobre, posarem 5 minuts al forn i al cap de 5 minuts posarem una miqueta de la crema de pinyó i safrà i 5 minutets més, a 180, i ja ho tenim. Tenim un platàs. Després de 5 minuts, perquè veieu, ja s'està començant a caramelitzar el tomàquet, la salsa de tomàquet. Ara rematem amb una miqueta d'aquesta salsa de safrà i pinyons, que ens donarà un toc molt maco i molt especiat. 5 minutets més al forn, una mica de julivert, i ja ho tenim, això, fantàstic. Perquè veieu com ha de quedar, queda una albergínia molt maca, molt curiosa i molt divertida. Salut, família!